trinxera pròpia. Benvingudes al 6è capítol d'Una trinxera pròpia, un podcast sobre periodisme, feminismes i internacionalismes. Penúltim capítol. Nosaltres som l'Anna Enrec i l'Andrés Arnal i som membres de Yamaya Revista. Si a aquestes alçades del podcast encara no ens coneixeu, doncs simplement dir-vos que Yamaya és un mitjà centrat en explicar les migracions i les vulneracions de drets humans amb una perspectiva de gènere. Per seguir fent projectes com aquest necessitem el vostre suport, així que aprofitem per recordar-vos que podeu seguir-nos a les nostres xarxes socials i també tafanejar la nostra pàgina web i si voleu doncs, donar-nos suport de la manera que cregueu més convenient. Com estàs, Andrés? Bé, molt bé. Avui un capítol que em fa especial il·lusió i que he viscut de primera mà. Tu què tal? Com estàs? Doncs bé, molt bé. Què he de dir, no? Pues amb ganes també de gravar aquest capítol d'avui. Que bé. Doncs avui parlarem d'un país del que milions de turistes gaudeixen cada any. Gaudeixen de les seves platges paradisíaques, de la seva gastronomia, la seva cultura, la seva música, la seva festa. Però la majoria de vegades, malauradament, ho fan sense tenir en compte que el país viu immers en un conflicte armat des de fa gairebé 2 dècades. És un d'aquells països que ha fet de la diplomàcia cultural i el soft power la seva millor arma de màrqueting per vendre's al món. Soft power, que sona una mica tècnic i anglicisme, evidentment, i que significa o que es refereix a la capacitat d'un país d'influenciar a altres països amb l'atracció, la persuasió o la seva cultura. En definitiva, que han aconseguit maquillar la seva realitat i projectar una imatge a l'exterior que, en el cas de Mèxic, com en altres països, s'ha traduït amb una inversió directa estrangera i un màrqueting turístic que atrau a moltes persones cada any. Com dèiem, parlem de Mèxic, dels Estats Units mexicans, i ens acompanyaran les periodistes mexicanes Alejandra Creil i Lisbeth Díaz, que, aviso, no us les podeu perdre. No ens enrotllem més, així que benvingudes a la 6a trinxera i comencem. Algunes dades de Mèxic per contextualitzar una mica. És un país situat al continent americà que fa frontera amb Estats Units, amb Guatemala i amb Belize, i té una població aproximada d'uns 129 milions d'habitants. La llengua oficial és el castellà, fruit de la colonització espanyola, i de fet és el país amb més hispanohablants del món. Però, a part d'això, també, òbviament, s'hi parlen altres llengües, concretament un total de 68 llengües originàries més. Com dèiem, Mèxic es coneix molt pel gran patrimoni cultural i la riquesa indígena que té, i també per tenir una gran diversitat natural. És un dels països amb major diversitat de climes del món i, com hem dit també en altres capítols, Mèxic també és un dels països megadiversos del planeta i alberga el 10% de la biodiversitat mundial. I també la Ribera Maya, Cancún, Holbox, ciutats que alberguen complexos turístics que atrauen el turisme massificat i, al final, un turisme que està allunyat de la realitat que viu el país. Un hallazgo cruento e inédito en pleno corazón de Jalisco, en el oeste de México. Las autoridades del país investigan un terreno en una región agrícola que era utilizado por el crimen organizado para presuntamente reclutar a jóvenes y en el que encontraron cientos de prendas de vestir acumuladas, restos óseos e indicios de calcinamiento. No se ha determinado cuántos cuerpos podría haber en este lugar, pero los indicios recopilados hacen temer de un modus operandi hasta ahora desconocido entre los carteles mexicanos. El que acabem de sentir és una de les darreres massacres que ha commocionat Mèxic, però per desgràcia no és l'única. Es tracta només d'una mostra més del conflicte armat que viu el país. El passat mes de març d'aquest any 2025 es va localitzar a Teuchitlán, a l'estat de Jalisco, el que col·lectius de drets humans i periodistes descriuen com un centre d'extermini del crim organitzat. El govern i les autoritats han tret importància a aquesta troballa, com era d'esperar, i argumenten que cal esperar el desenvolupament de la investigació judicial per treure'n conclusions clares. Aquesta és la mateixa tònica que han seguit gairebé tots els governs del país.
Però el cert és que al Rancho Izaguirre s'hi van trobar forns crematoris, fosses comuns, restes humanes i pertinences personals de desenes de persones. Qui va localitzar aquest espai va ser el col·lectiu Guerreros Buscadores de Jalisco, una de les desenes d'organitzacions de familiars que davant de la inacció de les autoritats s'organitzen per tot el territori per buscar els cossos dels seus desapareguts. Segons el relat de les persones defensores de drets humans i segons les primeres investigacions a les autoritats mexicanes, aquest espai havia sigut un camp d'entrenament per joves que havien estat obligats forçadament a unir-se al grup criminal que domina aquella zona, que en aquest cas és el càrtel Jalisco Nueva Generación. Quedeu-vos amb aquest nom perquè sortirà molt al llarg del capítol d'avui, i és que aquest és un dels càrtels més poderosos i més violents que actuen ara mateix a Mèxic, però ara hi entrarem un moment, no ens avancem encara. Abans, però, voldríem parlar sobre el que està passant a Mèxic, ja que en aquest punt s'obren molts interrogatoris. Des de quan hi ha violència al país? És generalitzada aquesta violència? Podem parlar d'una guerra oberta? Intentarem respondre algunes d'aquestes preguntes. Els antecedents de l'actual conflicte se situen a principis de la dècada dels anys 70, quan Mèxic va començar a convertir-se en un país clau pel tràfic de drogues cap als Estats Units. Durant aquells anys es van començar a crear-se i a consolidar-se els primers càrtels, però les dinàmiques criminals i violentes no tenien res a veure amb el que està passant ara mateix. Exacte. Amb el temps, aquests grups organitzats van començar a diversificar les seves activitats il·lícites i les van ampliar a altres tipus de negocis com l'extorsió, el segrest, el rentat de diners, el tràfic d'armes o el tràfic de persones. En paral·lel, i ja a finals de la dècada dels 90 i principis del 2000, els càrtels van aprofitar la corrupció i la impunitat estructural que existia al país per infiltrar-se a les principals institucions de l'Estat, principalment a les forces de seguretat i als governs locals. El punt d'inflexió va ser a finals de l'any 2006, quan el govern de Felipe Calderón va declarar l'anomenada guerra contra el narcotràfic. Sí, aquesta, de fet, va ser una estratègia de seguretat nacional que va marcar un abans i un després de la història recent de Mèxic. De fet, l'objectiu del govern mexicà era recuperar el control territorial enfront del crim organitzat. I ho va intentar fer amb el desplegament de l'exèrcit i de la marina en operacions de seguretat, però aquesta militarització de la seguretat no va abordar les causes socials i estructurals del narcotràfic que hi havia al país, com són la pobresa, l'exclusió o la impunitat. I el resultat, evidentment, va ser dolent, perquè el problema, en comptes de solucionar-se, es va agreujar i va generar un increment desmesurat de la violència sistemàtica que encara avui dia segueix. Les desaparicions, les massacres, els desplaçaments forçats o les fosses clandestines són el pa de cada dia de milions de ciutadans mexicans. A més, un dels grans problemes d'arribar a aquests punts, a aquests escenaris de violència tan intensa i d'impunitat, és que aquesta violència ja traspassa les pròpies fronteres del crim organitzat, ja no només afecta els propis integrants del crim, sinó que afecta tota la societat. A Mèxic podríem dir que gairebé tothom coneix com a mínim una persona del seu entorn més proper a qui han fet desaparèixer algú conegut. I és que hi ha una dada que és molt interessant, que en el 75% dels municipis del país, dels 2.500 que existeixen, hi ha registres de persones desaparegudes. I, de fet, la majoria d'investigacions conclouen que, en comparació amb l'actualitat, l'any 2006, Mèxic era un lloc molt més segur que ara. Des de l'inici de la guerra contra el narcotràfic, els homicidis s'han incrementat un 300% i es calcula que aquesta guerra ha deixat fins ara més de 350.000 assassinats i més de 125.000 persones desaparegudes forçosament. D'aquestes persones desaparegudes, la majoria són homes joves d'entre 20 i 34 anys, que en molts casos han sigut esclavitzats i que els obliguen a formar part de l'exèrcit del crim organitzat. Aquests homes, com diem, són els que estan vius però desapareguts, i els cossos de molts d'altres es troben enterrats en fosses comunes o són cendra en crematoris improvisats. I en el cas de les dones, en general, les segresten encara més joves, entre els 15 i els 19 anys de mitjana, i moltes són víctimes de tràfic de persones i forçades al treball sexual pel càrtel. La magnitud de tot plegat és tal que hi ha municipis de 30.000 habitants en els quals el número de dones desaparegudes oscil·la al miler. Aquestes xifres que comenta l'Anna mostren que, tot i no ser reconegut oficialment com un conflicte, el nombre de persones mortes i desaparegudes supera de sobres
el d'altres conflictes armats que s'estan produint avui mateix a altres punts del planeta i que sí que es reconeixen com a tals. De fet, la situació de violència que viu Mèxic, d'acord amb el dret internacional, només s'explica com un conflicte armat de caràcter no internacional. Els últims alts comissionats de les Nacions Unides pels Drets Humans afirmen, sense reconèixer l'existència d'un conflicte armat, que les xifres de morts violentes són impactants i pròpies d'un país en guerra. Els més de 30.000 assassinats a l'any situen a Mèxic com el quart país del món amb un nivell de conflicte més extrem, només darrere de Palestina, Myanmar i Síria, segons l'organització ACLED, Armed Conflict Location and Event Data, per les seves sigles en anglès. Aquesta organització defineix aquest conflicte com una guerra civil entre càrtels, és el nom que li posen, i posa èmfasi en ressaltar que Mèxic és el segon país més perillós del món per la població civil, només després de Palestina. I repeteixo, només després de Palestina, que, com sabem, ara mateix s'està produint un genocidi per part del govern de Netanyahu. Aquest punt és necessari remarcar-lo per posar en context i per poder fer la comparativa. Tornant al cas del ranxo Izaguirre, que comentàvem a l'inici, aquest fet va commocionar la comunitat internacional i alguns mexicans, però no a col·lectius de persones defensores dels drets humans, a investigadores o periodistes, que porten temps alertant del que està passant al país. Només a la zona de Guadalajara, la capital de Jalisco, estat on es troba el ranxo, s'han trobat en un any fins a 28 llocs d'extermini, utilitzats pel càrtel per segrestar, per torturar i assassinar. Aquests fets només són possibles en un país on el nivell d'impunitat i d'omissió de responsabilitats per part de les autoritats estigui normalitzadíssim. Més enllà de la inacció, les autoritats dels tres nivells de govern, la federal, l'estatal i la municipal, han comès i continuen cometent diàriament atrocitats contra la població civil. Les execucions extrajudicials, les desaparicions forçades i les tortures comeses per servidors públics i forces de seguretat són actes sistematitzats en un context d'impunitat absoluta on diàriament es produeixen violacions greus de drets humans. Per parlar sobre aquesta i altres qüestions tenim amb nosaltres l'Alejandra Creil, periodista al diari El Universal, un dels diaris més antics de Mèxic. L'Alejandra forma part de la unitat d'investigació i dades del mitjà i s'especialitza en drets humans, en violència de gènere, infància i corrupció. Alejandra, benvinguda. Moltes gràcies per ser a una trinxera pròpia. Primer de tot, volíem preguntar-te quina és la situació actual a Mèxic. Bueno, pues mira, México es un país rico culturalmente, económicamente, lleno de recursos naturales, pero que desde hace casi 2 décadas está sumido en una crisis de violencia muy fuerte desde que se inició lo que acá llamamos la guerra contra el narcotráfico, que inicia el expresidente Felipe Calderón, y que, bueno, pues eso ha provocado disputas en todo el territorio nacional, ¿no? México es muy grande y eso es importante decirlo. Entonces eso hace que un territorio tan grande sea muy complicado de entender y de atender. Y esta crisis de violencia pues ha ido escalando en distintos niveles, en distintos lugares y de diversas formas. No es lo mismo la violencia o el conflicto que podemos tener al norte del país que lo que ocurre al sur, sureste o incluso aquí en la Ciudad de México, que creíamos que estábamos blindados, pero en realidad pues la violencia tiene otra cara. I en quins territoris diries que es concentra més la violència? Insisto, tiene que ver con el rostro que la violencia nos presenta, pero si habláramos, por ejemplo, de un conflicto interno entre crimen organizado, en estos momentos tenemos al estado de Sinaloa, que es la parte noreste del país, muy pegado a la costa del Pacífico, una guerra interna entre estos dos grupos criminales, los Mayos y los Chapitos, que llevan pues prácticamente 9 meses con una crisis de violencia muy grave para este estado, particularmente en Culiacán, y que pues, insisto, aunque es una disputa entre estos dos grupos, pues obviamente interviene el gobierno, interviene el ejército, y esto ha provocado muchas bajas civiles de personas que pues nada tenían que ver con el conflicto, mucha pérdida de elementos militares también, policiales, etcétera, y que bueno, pues tiene al Estado en una crisis económica con negocios que están cerrando porque no pueden abrir
porque hay un toque de queda pues prácticamente establecido por este tipo de disputas. Eso es en Sinaloa, que es una de las crisis más fuertes que tenemos actualmente. Pero si volteamos, por ejemplo, a estados como Guanajuato o Jalisco, que están un poquito más abajo, como al centro del país, más o menos, ahí nos encontramos pues una crisis de homicidios muy alta, a pesar de que son estados, Guanajuato particularmente, que es un espacio territorial chico, hay una tasa de homicidios altísima y de desaparición en Jalisco. Y esto es importante resaltarlo porque está focalizado en personas jóvenes, particularmente hombres, pero no excluye a las mujeres, que pues son desaparecidos forzadamente con ideas de incluirlos a las filas del narcotráfico y que pues después nos encontramos pues esta crisis de violencia reportada por las mamás de desaparecidos que se la pasan buscándolos por todo el territorio nacional, ¿no? Sin embargo, bueno, también tenemos pues una crisis de feminicidios, que es algo que no nos enorgullece, pero que es importante decir que al menos México lo reconoce, reconoce esta violencia machista, esta expresión de violencia machista como tal, con un nombre, y que lo sanciona de manera diferente a un homicidio. Y bueno, también es un grave problema que tenemos y que eso sí no escoge territorio, ¿no? Es parejo. Y bueno, te podría seguir narrando el territorio porque pues también otra de las cosas, por ejemplo, que vivimos en el sur-sureste del país es este interés gubernamental por el desarrollo de megaproyectos, que son megaproyectos extractivistas, completamente contrarios a la defensa del medio ambiente y la defensa cultural de los pueblos indígenas en Quintana Roo, en Yucatán, en Campeche, en el Istmo de Tehuantepec, Oaxaca y Veracruz, donde se desarrolla el corredor interoceánico y bueno, el Tren Maya que ya está operando según. Y que bueno, pues esto también atrae muchos intereses criminales y trae un incremento a la violencia producto pues de estas mega obras fomentadas por el mismo gobierno. I tot això diries que respon d'alguna manera a les lògiques occidentals o dels Estats Units? Mira, no podría decir que estadounidenses particularmente, aunque es cierto que hay pues un impacto directo porque pues compartimos fronteras y compartimos muchos intereses económicos, sociales, ¿no? Y que todas las decisiones que se toman en Estados Unidos impactan directamente en México, en la estrategia de seguridad, en la política económica, en el desarrollo de estos tipos de megaproyectos, pero más allá de ese rol de este país en nuestro territorio, creo que tiene que ver con una visión muy capitalista, ¿no? En el que los recursos naturales son completamente explotables y se olvida que son finitos y que deberíamos más bien de cuidarlos y de promoverlos. Y que también las personas somos pues ahora sí que herramientas de producción y no somos seres humanos con derechos, con necesidades propias, ¿no? Entonces creo que esta lógica, tanto criminal como gubernamental, comparte ese mismo foco, ¿no? Finalmente lo que importa es la producción de capital y no importa la forma en la que ese capital se esté produciendo. La violència del conflicte diries que afecta de manera diferenciada sobre les dones o sobre el col·lectiu LGTBIQ+. Sí, sin duda. Yo creo que lo vemos en la forma en la que la violencia se expresa, ¿no? Si bien en México hemos visto una escalada en la expresión de la violencia que cada vez es más cruel, mucho más deshumanizante, creo que particularmente con las mujeres y las personas de la comunidad LGBT y más, es mucho más visible, ¿no? Quizá, y a lo mejor voy a ser un poquito gráfica, pero a un hombre probablemente solamente le disparen para cesar su vida, y a una mujer antes de hacer eso la van a torturar con índices sexuales, ¿no? Lo mismo pasa con la comunidad LGBT. Y creo que eso realmente lo que nos está diciendo es que sí hay formas distintas incluso en cómo matan a las mujeres y a la comunidad en este país. Y creo que no solamente es en México, ¿no? Es algo global, es una expresión precisamente de esa misoginia que está arraigada y que se expresa de formas violentas. Y bueno, también creo que a esto se suma pues los grados de impunidad que tenemos, ¿no? El 99% de los crímenes de cualquier índole que se denuncian en México no son resueltos.
y los que son resueltos regularmente es porque se hizo mucho eco mediático y se le ha dado la atención que merece, ¿no? Desafortunadamente no es así en la mayoría de los casos y hay muchos feminicidios y crímenes de odio en contra de la comunidad LGBT que estan completament impunes hasta el dia de hoy, pese al paso del tiempo. I com és exercir el periodisme, en el teu cas, en un context amb aquests índexs de violència tan alts? Bueno, es una pregunta compleja también porque yo soy una periodista que ejerce el periodismo en la Ciudad de México y la Ciudad de México tiene o tenía hasta hace no mucho como una especie de burbuja. Aquí están todos los poderes gubernamentales, aquí están todos los políticos de altos rangos, entonces eso hace que sea un lugar un poco más seguro, ¿no? Sin embargo, debo decirte que desde el año 2000 en mi país han asesinado al menos a 171 periodistas, probablemente por su ejercicio periodístico, ¿no? En la Ciudad de México, particularmente a lo que nos enfrentamos, tiene que ver con ataques mucho más sutiles, impulsados por medio de redes sociales, ¿no? En mi caso particular, me ha tocado que al momento de estar haciendo una cobertura de una marcha feminista particularmente, el gobierno decidió gasear a las manifestantes y yo lo reporté en redes sociales como parte de mi cobertura y de pronto me di cuenta que yo tenía toda una campaña de desprestigio en mi contra. Y este tipo de ejercicios lo que buscan pues precisamente es pues autocensurarte, ¿no? Porque te genera muchísima ansiedad este tipo de ataques digitales que te están exhibiendo y poniendo a disposición de cualquier persona tu información más delicada, ¿no? Tus datos personales. Y ese tipo de ataques son muy comunes. Y por último, quizá decir que también hay un interés deliberado de las autoridades actuales de cerrar el acceso a la información pública, a la transparencia y a la rendición de cuentas. Y esto es un obstáculo para nuestra labor y para informar puntualmente con documentación oficial, vaya, a la societat de lo que està ocurriendo en el país. Això que comentaves ara que va passar durant la marxa feminista, creus que es va agreujar pel fet de que tu fossis una dona? Mira, no creo que haya sido directamente porque soy mujer, pero creo que el tipo de violencia digital que recibí al momento sí tenía otros tintes por ser mujer, ¿no? Por ejemplo, ponían mi fotografía y decían, me estaban acusando incluso de yo haber agredido a las y los policías que estaban en la marcha, cosa que es completa mentira, ¿no? Y el tipo de comentarios que yo recibía eran amenazas directas por medio de Facebook, de Twitter, de Instagram, en las que se pedía que se me violara, en las que se pedía que se me agrediera sexualmente, vaya, ¿no? Y eso es un tipo de violencia que los hombres no reciben, pero que sí recibimos nosotras por ser mujeres. Entonces, el origen de la violencia digital quizá no fue por mi género, pero el efecto que recibí sí estuvo impactado porque soy mujer. I aquesta situació de persecució a periodistes, diries que va pitjor, que és lineal o que va millor? Yo creo que está yendo a peor. O sea, como te decía, desde el año 2000 empezamos a registrar asesinatos contra periodistas producto de su labor. Sin embargo, la escalada de violencia, pues ahora sí que está en todo el territorio nacional y tiene que ver porque se ha promovido un discurso gubernamental en contra del ejercicio periodístico y eso pues obviamente ha tenido una repercusión en la sociedad también, que no encuentran el valor del periodismo para su vida cotidiana, que confían en este desprestigio que se ha instaurado desde el gobierno hacia nuestro trabajo y que pues actualmente está cada vez más desarmado porque tenemos menos herramientas útiles de acceso a la información, ¿no? Cada vez se fortalece más la opacidad y se reduce la transparència. Fins on arriba el poder de les organitzacions criminals i amb la complicitat de quines institucions? Sí, es organizaciones criminales que hay que decir que creemos que solamente se dedican al narcotráfico, pero en realidad ahora lo sabemos
con mayor certeza que nunca, es que tienen negocios completamente diversificados en los que el tráfico de estupefacientes es solamente una de las ramas que tienen para generar capital, ¿no? También están metidos en negocios inmobiliarios, en negocios restauranteros, industria hotelera, no solamente en México, en el mundo. Entonces, eso hace más compleja la ecuación, porque tú ya no estás hablando solamente de personas dedicadas a actividades ilícitas. En realidad son empresarios que parte de su negocio es una actividad ilícita. Eso, por supuesto, que hace que tengan una vinculación quizá directa, pero no evidente, ¿no? Con algunas autoridades, quizá de todos los niveles de gobierno, ¿no? O me atrevería a decir que de todos los niveles de gobierno. Y en ese sentido, creo que a los niveles a los que ha llegado México no podemos separar esta relación narcotráfico u organizaciones criminales con el gobierno, ¿no? Porque el impacto económico que tiene la generación de capital, pues también responde a otros intereses gubernamentales. Quins clichés creus tu que imperen sobre Mèxic i que voldries desmuntar? Primero, eh, se dice que en México pues todos somos narcos, ¿no? Para empezar, y eso no es cierto. Hay una gran presencia del crimen organizado en la sociedad, eso es cierto, pero no por eso todos nos dedicamos a lo mismo y somos un país narco, ¿no? Somos mucho más que todo eso. Insisto, somos un país rico en muchos sentidos, culturalmente, gastronómicamente, en recursos naturales, en paisajes, en destinos turísticos, ¿no? Y también somos un país bien resiliente, porque a pesar de esta ola de violencia que no, nomás no termina de bajar, aquí estamos, pues, ¿no? Y sobrevivimos todos los días trabajando, produciendo, siendo cálidos, teniendo sentido del humor, ¿sabes? O sea, como somos mucho más que lo que se cree, ¿no? Creo que eso tiene también que ver con que el concepto de México parece ser como uno solo, como si fuéramos una sola cosa, y en realidad somos un territorio gigantesco, ¿no? Aquí decimos como México es muchos Méxicos, porque no es lo mismo el México que te vas a encontrar en el norte del país, que te vas a encontrar en la Ciudad de México, que te vas a encontrar en Quintana Roo, en el sureste, en Guerrero, ¿no? Cada lugar te va a aportar algo. Y, y pues en la otra parte de México mágico y surreal y demás, pues sí es cierto, o sea, eso no es un cliché, eso es completamente cierto. Eh, Quizá lo que me gustaría decir es que lo acepten como es, porque una de las cosas que sí está impactando muchísimo es como este turismo gentrificador que busca llegar a encontrar hamburguesas en un lugar en donde la gente come sopes, ¿no? Y sopes es un platillo típico acá que tenemos. Y de pronto esa pérdida de identidad es, pues es una falta de respeto y es una falta de conciencia de la riqueza que te genera tener diversidad. Y la diversidad nos hace mucho más a todos, nos beneficia a todos, nos enriquece, ¿no? En educación, en cultura. Y cuando perdemos eso y fomentamos que eso se pierda, pues perdemos todo. I ja per acabar, el podcast es diu Una trinxera pròpia en relació als espais que creem per redirigir d'alguna manera les narratives, no? Des de l'exercici del periodisme. I et volíem preguntar quina diries que és per tu la teva trinxera. Pues yo creo que mi trinchera no es un lugar, sino más bien es lo que yo he construido hacia mi interior, ¿no? Y que me ayuda a estar en cualquier lugar y poder sentirme protegida, ¿no? A pesar de lo que hay a mi alrededor y a pesar de la adversidad. Y, y creo que me gusta porque, pues primero porque me ha costado mucho trabajo construir esa trinchera, ¿no? Volverme a mí un lugar seguro. Y segundo, porque si yo no pudiera estar conmigo misma en cualquier lugar, entonces
no podría estar segura en ningún espacio, ¿no? Por muy bonito, por muy agradable que fuera. Entonces, a lo mejor està un poco cursi esto, però creo que mi trinchera soy yo, ¿no? Quin plaer escoltar-te, Alejandra, la veritat. Moltíssimes gràcies, moltes i moltíssima sort. En mi tierra veracruzana solo quiero tomar café, un poquito de azúcar y caña, pa' ponerme a mover los pies, de la penca de una banana, de su verde morena piel, ando toda reenamorada, solo quiero volverte a ver, volverte a ver, volverte a ver. Mi tierra veracruzana te quiero ver, volverte a ver, volverte a ver. Mi tierra veracruzana te quiero querer. Aquesta cançó es diu Mi tierra veracruzana i és de Natalia Lafourcade i Los Macorinos. Parla sobre la senzillesa de la vida i és la que recomana l'Alejandra perquè, tot i que ella és de Ciutat de Mèxic, el seu avi és de Veracruz. En la arena solo bailar, en un barco entregar mis sueños y mi casa pa' huevonear, volverte a ver, volverte a ver. Mi tierra veracruzana te quiero ver, volverte a ver, volverte a ver. Mi tierra veracruzana te quiero querer. No hay un día que pase que no te piense. Esta lejanía me hace extrañarte. No hay un día que pase que no te piense. Pinto melodías con tus paisajes de verde limón, un rosa guayaba que uso pa' amor, un rojo amarillo pitaya la flor, azul de tu golfo y rojo pasión, volverte a ver, Centrem-nos ara un moment en els actors principals que generen aquesta violència al país, perquè actualment es calcula que el número total d'organitzacions criminals que operen a Mèxic arriba a les 200. I tot i això, a l'epicentre de la guerra del crim organitzat hi ha les dues majors organitzacions rivals al país, que són el càrtel de Sinaloa i el càrtel de Jalisco Nueva Generación, que aquest últim és una escissió del primer. El càrtel de Sinaloa descendeix directament de la generació de narcotraficants que durant la dècada dels 80 i dels 90 tenien el monopoli del tràfic il·legal a Llatinoamèrica. Aquest grup té un lideratge, podríem dir, més horitzontal i fragmentats amb diversos grups o clans familiars que reparteixen el territori, el que ells li diuen les places. Per contra, de l'altra banda, tenim el càrtel Jalisco Nueva Generación, que es tracta de l'organització amb més poder del país i probablement la que té més poder de tota Amèrica Llatina. Tenen una estructura completament jeràrquica, al contrari del càrtel de Sinaloa, i molt més violenta. I a part, segueixen una estructura que ells anomenen de franquícies. Això vol dir que quan aquest grup arriba a un territori en el qual vol dominar el mercat il·lícit d'alguna substància, identifiquen els grups locals criminals que hi treballen i que operen en aquest territori i els ofereixen dues opcions. O treballen sota la seva marca a canvi d'un percentatge, o si no accepten treballar sota el seu paraigües, doncs són eliminats sense cap mena de mirament. Cal remarcar que la multiplicació de grups criminals i de la violència ha anat acompanyat d'una normalització cada cop més gran del narcotràfic i de la cultura que hi ha darrere de tot això, perquè el crim organitzat forma part integral de la societat civil i s'hi ha inserit com una institució més que cada cop incideix també amb més facilitat en qüestions com els ingressos públics estatals, en la creació de llocs de treball, en l'obtenció de matèries primeres o també en la distribució de productes de primera necessitat, inclús les tendències musicals que s'exporten al món, com és el cas del cantant de corridos tumbados a Peso Pluma. Per posar un exemple paradigmàtic, segons un estudi que s'ha publicat recentment per la revista Science, un grup d'investigadors volien estimar aproximadament el número de persones que treballen pels càrtels com si aquests conformessin un sol grup empresarial. Doncs els resultats que van trobar mostren que els càrtels es troben en 5è lloc pel que fa a la generació de treball al país. És a dir, els càrtels empleen amb més de 175.000 persones i només són superats per 4 empreses internacionals. I la inserció dels càrtels a la vida pública i social és tal
que fins i tot tenen capacitat d'influència i de decisió en els candidats polítics. Durant les passades eleccions del juny de l'any passat, del 2024, es van detectar més de 500 esdeveniments violents contra figures polítiques, que van des de les amenaces de mort fins a directament assassinar els candidats o els representants públics, que posen en risc el control territorial dels càrtels. Any rere any, Mèxic es manté com un dels països més perillosos i més mortífers del món per ser periodista. Segons Reporters Sense Fronteres, fins que va esclatar la guerra i el posterior genocidi de Gaza, Mèxic era el país més perillós del món per exercir el periodisme. Durant els últims anys, més de 160 periodistes han estat assassinats i, de fet, 32 continuen desapareguts. És el país amb més periodistes desapareguts del món i a aquestes xifres s'hi ha de sumar un degoteig constant d'agressions, d'amenaces, d'extorsions i d'exili forçat. L'any 2012, el govern mexicà va aprovar l'anomenat Mecanisme de Protecció per a Persones Defensores de Drets Humans i Periodistes amb l'objectiu de garantir la vida i la seguretat de les persones que per la seva feina, pel seu ofici, es troben en situació de risc o d'amenaça. Exacte, es tracta d'un instrument federal de protecció que en funció del risc de cada persona que ho sol·licita s'hi pot incloure des de botons al pànic que tenen contacte directe amb la Guàrdia Nacional, guardaespatlles, vigilància policial permanent a casa o a la feina, o fins i tot accedir a refugis temporals. Des de la seva creació, gairebé 1 miler de periodistes s'han acollit a aquest mecanisme, tot i que en moltes ocasions és insuficient per garantir la protecció de les persones que el sol·liciten. De fet, en els últims 7 anys s'han assassinat almenys a 8 periodistes que estaven inscrits dins aquest programa de protecció. Al final, tal com denuncien moltes organitzacions internacionals i també locals, la connivència entre les autoritats i el crim organitzat continua sent una greu amenaça contra tots els periodistes. Parlem ara amb l'Elisbeth Díaz, periodista de l'agència de notícies Reuters. Ella està especialitzada en migracions, en seguretat i en temes de drets humans. Benvinguda, Elisbeth. Mil gràcies per ser aquí. ¿Por qué crees que hem de parlar de Mèxic? Bueno, pues no es un secreto, ¿no? Los problemas que enfrenta México a nivel pues de seguridad, que es lo que nos compete ahorita, y evidentemente también de migración, el hecho de estar cerca de un país que es el destino de muchísimos en el mundo y que han crecido las nacionalidades que están buscando cualquier tipo de protección a través del asilo y a través de otros mecanismos en Estados Unidos, pues hace que México también esté en el ojo de muchas cosas. Es más allá de los problemas de seguridad que México ya viene arrastrando desde hace un par de décadas, probablemente un poco más, pues es indudable no tener que mencionar que la migración también siendo un atractivo de la migración irregular de grupos de la delincuencia organizada transnacionales, México se centra o se pone en el foco por esta problemàtica. I per això és important mencionar México. I pel que fa al tema de seguretat, creus que afecta de manera diferenciada segons el gènere? La seguridad en México, no nada más es el tema del crimen organizado, ¿no? Hay muchos factores que se han desprendido en cuanto a temas de seguridad, digamos, en regiones que tienen, pobreza o regiones que atraviesan, por donde pasan estas rutas de migrantes, ruta para talar de manera clandestina árboles, tráfico de combustibles, el número de muertos, por ejemplo, generalmente por arma de fuego es en hombres, pero curiosamente y platicando con personas que están muy relacionadas con estos temas, sí se ve más la participación de las mujeres también en delincuencia tanto común como organizada, incluso de personas de distintas edades. No nos podemos centrar nada más en un rango de edades. No sé, a lo mejor las actividades que realizan hombres y mujeres como parte de una organización delictiva, sin hablar necesariamente de los que se dedican a traficar con droga o los delitos que te mencionaba, son distintas. Pero déjame decirte que también
ya se está viendo una participación más activa de la mujer en, digamos, en actividades que antes no veíamos tanto. Te comento por temas, no sé, de sicariato. Antes a la mujer, aquí el término es halcón. Halcón es el que vigila, es el que está atento para dar información al líder de la célula, ¿no? Al que pertenece, de qué está pasando. Antes las mujeres eran muy utilizadas para esto. También se les vinculaba con temas de trata, pero ahora podemos ver mujeres que incluso ya son lideresas de algunas organizaciones delictivas. I segons la teva opinió, dins de les organitzacions criminals s'hi detecten eixos de classe? Pues mira, si hablamos de casos muy conocidos, por ejemplo, la mayoría de los hijos de los capos de la droga, que son muy públicos y que ahorita incluso enfrentan sentencias en Estados Unidos, varios de ellos, pues tienen incluso una doble nacionalidad. Son mexicoamericanos, les llama, o sea, son mexicanos nacidos en Estados Unidos que regresaron a México. Y esto lo vemos en diversas organizaciones delictivas. También vemos, o sea, sí tiene que ver, a lo mejor, o sea, sí hay personas que están sumidas en un contexto más desfavorable socialmente, ¿no? Económicamente, pero también estar dentro de una organización delictiva no nada más es por dinero, también es por poder. O sea, hay gente que tiene recursos y que tiene la facilidad de, pues no sé, de ser facilitador de otro tipo de cosas, ¿no? Cuando ya hablamos de corrupción, y eso también es un tema sabido en México, y en los rankings internacionales, pues no estamos en un lugar muy favorable. Diries que ser periodista local t'exposa a més persecució i amenaces que si treballessis als països de fora? A lo mejor sí te expones más, pero también existen muchos protocolos que tú debes cuidar justo para seguir haciendo tu trabajo sin que tengas que exponer tu vida. Pero yo creo que al revés, a veces el hecho de ser mexicana, de que te puedan ubicar con rasgos mexicanos, etcétera, le da más tranquilidad a una fuente compleja que vas a entrevistar. Hay lugares en los que pasas por desapercibido. Entonces, más bien lo veo como una ventaja. I tu has patit amenaces? Si vols explicar-ho només, si no, no cal, no pateixis. No hay periodista que no haya recibido una amenaza instantánea, bueno, en el momento de la cobertura, durante la cobertura, cuando terminas la cobertura y después de la publicación. Yo creo que en México eso es muy recurrente. Y el hecho, o sea, ser periodista en México, sabes que viene implícita eventualmente una amenaza hacia tu trabajo. Y te digo, en los temas migratorios vas a una zona compleja, si no es una amenaza o una amenaza momentánea de algún halcón de estos que te mencionaba, que están cuidando algo en esa zona, puede ser incluso de algún ente de seguridad, de personas que viven en esas áreas, o sea, sí és freqüente. I, Lisbeth, respecte a un dels teus temes d'especialització, les fronteres i migracions, has treballat a la frontera nord amb Estats Units i també a la sud, a Tapachula, pot ser? A mí me toca ir a ambos. Yo creo que recientemente el tema de seguridad aumentó mucho en la frontera sur. En enero yo a finales del año pasado tuve una cobertura en Tapachula. Y mira que fue súper complicado. Hablé con mis jefes y les dije, esta situación está... Yo había ido otras veces a Tapachula ya y no me había tocado un escenario tan complejo. Tiene que ver obviamente en cómo pues está buscando... hay un mercado muy grande, un mercado ilegal, ¿no? Entre grupos delictivos que están viendo como mercancía y a los migrantes para mantener el tráfico de personas. Y esto se ve ahora mucho más en Tapachula. En el lado del norte, esto en Chiapas, ¿no? Pero en el lado del norte, no sé, Baja California, Chihuahua, hay regiones en las que no puedes entrar. O sea, vas de entrada por salida. Tamaulipas, por ejemplo,
que es también fronterizo con Estados Unidos. Llegas, vas a hacer lo que tienes que hacer y regresas al aeropuerto a esperar tu vuelo para ir a casa. O sea, de verdad. Pero en otros estados es distinto. Por ejemplo, Baja California, que es fronterizo con California, Estados Unidos. Sí, y es mucho más sencillo, ¿no? Pero sí hay lugares en los que es muy complejo, pero especialmente el sur creo que ha aumentado mucho la violencia. Y obviamente, como periodista, te ubican. Me tocó ver mucho más de estos halcones que te digo y eventualmente ves incluso gente que ya te está siguiendo, algo que no pasaba en el sur. Pero te digo, bueno, hay que tomar las medidas las medidas pertinentes y si es necesario irte, pues hay que irse, ¿no? Tenemos un dicho de que ninguna nota vale tu vida. O sea, ninguna nota vale como para arriesgar tu vida. Moltíssimes gràcies, Lisbeth. T'anirem seguint, sens dubte. Una abraçada. Aquesta cançó, aquest fons, com ens diu la Lisbeth, està fet amb un instrument de cordes que es diu salterio. És un instrument típic mexicà. Abans d'acabar el capítol, no volem marxar sense aprofundir una mica més, ni que sigui breument, en l'últim aspecte que ha tractat la Lisbeth i que és un dels aspectes que treballem des de Yemaya, que són les migracions i les rutes migratòries. Perquè si bé la principal població afectada de la violència a Mèxic són els propis mexicans i mexicanes, no? Aquest país també juga un rol molt destacat en la ruta migratòria del continent i, per tant, inevitablement, de les persones migrants que també pateixen aquesta violència. Les persones oblidades entre les oblidades, los migrantes que no importen, que deia el periodista Òscar Martínez. El crim organitzat ha trobat en el tràfic de persones migrants un dels negocis il·lícits més rentables, i és que des de principis de la dècada dels 2000 qualsevol persona que creui el país ho ha de fer o hauria de fer amb un coyote o amb un traficant de persones que a la vegada han de pagar al crim organitzat una quota per poder passar. Tot i pagar la quota corresponent, no totes les persones migrants arriben al seu destí, perquè pel camí moltes són segrestades pels propis càrtels amb la finalitat d'extorsionar a les seves famílies als països d'origen. I moltes d'altres, principalment dones i infants, són obligats a prostituir-se, que és un negoci que també controlen els grups criminals del país. A banda, el tràfic d'òrgans de persones migrants, a qui ningú troba a faltar, és també un altre dels negocis més rendibles d'aquestes organitzacions. A les xarxes de tràfic falsifiquen adopcions per extreure i comercialitzar amb els seus òrgans. I arribem fins aquí amb el 6è programa, el penúltim, com dèiem abans, i la veritat és que amb moltes ganes de l'últim, no perquè s'acabi, sinó perquè creiem que serà un programa molt especial. Això és Una trinxera pròpia, un podcast sobre periodisme, feminismes i internacionalismes, un podcast de Yemaya Revista amb el suport de l'Institut Català Internacional per la Pau i la col·laboració de Sonic Arts. Ens sentim a l'últim capítol. Salut!